coronació del nou rei d'Espanya, del Felipe VI, doncs ha estat un autèntic frau democràtic. L'estat espanyol ha imposat el dret de sang per damunt del principi democràtic i ha consagrat un anacronisme històric en la nostra societat. El canvi de monarca, nosaltres des de la CUP, des de l'Esquerra Independentista, l'atribuïm a la pressió de la mobilització popular independentista a Catalunya i també a l'esgotament del règim de la transició de l'any 78. Entenem que són dos factors que han motivat un canvi de cares perquè tot continuï sent igual. Per tant, ara mateix plantegem que la disjuntiva és Regne d'Espanya o República Catalana Independent. La nostra aposta en aquests moments se centra davant d'aquesta situació en garantir el referèndum del 9 de novembre, l'inici d'un procés constituent per definir quin model de país volem i la proclamació efectiva de la República Catalana. Des de la CUP fem una crida a la mobilització ciutadana que emplacem a tothom a penjar senyeres estelades als balcons i banderes antimonàrquiques. Aquest mateix dissabte al Mercat de l'Escorxador muntarem una paradeta. Tothom que s'hi apropi podrà disposar d'aquestes banderes antimonàrquiques que hem editat especialment per mostrar el nostre rebuig a la imposició de la monarquia espanyola. Alhora fem una crida ciutadana a participar a la manifestació unitària d'aquest diumenge que ve, dia 22 de juny, a les 11:30 a la plaça Universitat de Barcelona, sota el lema "Cap pacte, cap rei, el poble català decideix". Entenem que és el moment de plantar cara a aquells qui dintre de casa nostra estan avalant el procés monàrquic espanyol. Entenem que és una vergonya que avui el senyor Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya, hagi assistit als actes de coronació de Felipe VI. Entenem que això es contradiu amb el procés d'alliberament i de la transició nacional que tant predica Convergència i Unió. Per tant, el nostre rebuig i la nostra crida ciutadana a mobilitzar-nos i a treballar per la proclamació efectiva de la República Catalana. Bé, des de la CUP a nivell institucional ja hem presentat una declaració institucional que no es va acceptar com a document d'urgència per al ple passat. Era una declaració institucional on demostràvem el nostre rebuig a la monarquia espanyola i apostàvem per continuar el camí cap a la celebració del referèndum d'independència proper 9 de novembre. En aquest sentit, des d'aquesta taula avui també instem el govern de la ciutat de Mataró a que retiri la foto del rei Felip de Borbó VI que segurament penjaran a la sala de plens de l'Ajuntament. Pensem que és un insult i una vergonya que aquest personatge sigui present a la sala de plens més important de la ciutat. Hem de recordar que un Felipe, també Borbó, avui fa 307 anys va ser el que sota les seves ordres va cremar una ciutat catalana com és Xàtiva, i el que demanem des d'aquí és precisament que qualsevol símbol imposat que vingui des de la monarquia borbònica es retiri de l'Ajuntament. Per tant, fem aquesta crida perquè el govern no continuï amb aquesta simbologia que per nosaltres és opressora i que moltíssima gent no s'identifica i la considerem hostil.